Doncs bé, que menjarem i ara anem a dormir. Aquí no hi entreu. Aquesta és la vostra. Un moment! Sorpresa! Tatxan! L'habitació dels convidats! Oh, que maca, nena! Us encantarà. Proveu el llit. Per si teniu visita. Seu, maca, que provarem el llit. A mi no m'agrada aquest cantó. Ai, sí que està molt bé, molt bé. I que veu 3 persones. Vaig a fer un te. Què diu que anava a fer? Un te, nena, ens preparar un te. I aquí hem de dormir. No ho sé, nena, però això sembla un puticlub. Escolta, saps què podem fer? Desfem la maleta i així ens sentirem com a casa. Sí. Et sembla bé, Maria Teresa? Estàs bé, maca? No gaire, estic Ja, una mica sí, ja xocada. veuràs, ara amb les nostres robes i... És que jo trobo faltant una mica de patchwork. No, mira, va, ja veuràs, desfem la maleta. Vinga, va, agafa't el coixí. Ja veuràs, i ara anirem allà. Sort que me l'he portat, perquè jo sense això no dormo, Mira, la faja, que no falti, perquè t'ha de quedar tot així ben sujeto, molt bé. Però posats al sofà ens el deixar posar, no la metes Home, i tant, ara anirem, i mira, el mocador per abans d'anar a dormir, la roba, l'altra roba, i tot. portar les pastilles, perquè aquí no dormi bé. Sí, ja està, ja podem anar a fer el te, Això. Què et sembla? Nena, agafa el bolso perquè diu... Bueno, nenes, veniu o no? Que tinc el te preparat. És bonic, Vem aquí. Calla. Sí, està bé. Com es feia això? Subscriu-te. Subscriu-te.